If there's anything that you want, if there's anything I can do. Crec que la gran força d'aquestes dues persones són aquí és l'actitud que tenen davant de la vida, a part de tots els mèrits professionals. Quines són, segons ells, les claus d'aquest binomi apassionant, que és la creativitat i la innovació, que en aquests moments tant l'un com l'altre apliquen en els seus projectes professionals. La MIT representa una de les millors institucions del món en creativitat i innovació. Crec que això és bastant indiscutible. És un lloc màgic. És un lloc que per veure'l, per sentir-lo, hi has de ser. I molts probablement sou afortunats d'haver-hi estat, però el que el caracteritza és que no importa d'on vinguis, ni qui siguis, ni de quin títol tinguis. Claus de la creativitat no significa sempre, no? En les condicions socials, ni d'on ets, ningú de los dos tenia que estar sentat aquí. El que importa són les contribucions meritocràtiques al procés. El procés del coneixement, el procés de la investigació, el procés de l'avançament. Això de la creativitat i de la innovació, com és que ho hem d'aprendre? Quan neixes i quan comences a créixer, crec que ningú t'explica la creativitat i la innovació, sinó que la tens en el teu tarannà. Però una de les coses que faig és preguntar-me per què feia les coses i com les feia. És a dir, com feia la creativitat. I durant aquests 3 anys és el que he fet. Preguntar-me. I el nostre somni és que d'aquí res puguem agafar nens que estan aquí i li puguem parlar del procés creatiu i que l'entenguin. I n'hi ha una complejitat brutal on l'eficàcia i l'eficiència brutal partint d'una longevitat creativa. Un dels problemes, una de les equivocacions que tenim és voler fer dogmes, voler tal, digue'm qui ets, a què et dediques i tal, i a partir d'aquí començarem a veure què podem fer. Les cartes dels restaurants de bar, de cuina popular, de vi han millorat no sé quan. Les copes de vi d'un restaurant de cuina popular han millorat no sé què. La quantitat de coses que s'han incorporat a la cuina popular en els últims 10 anys que ve de la cuina d'avantguarda són increïbles. La innovació no solament es fa en llocs que fa innovació. Tot això passa no perquè hi ha 5 claus de la creativitat i la innovació, però perquè hi ha unes actituds de la gent. I us vull donar aquestes 5 actituds, per dir-ne que us en podria donar moltes més. Una és creure en la possibilitat. L'home no hagués anat a la Lluna si algun boig no hagués dit si pot anar. I com aquestes, petites o grans, un pot creure 1000 vegades. La segona és que perquè realment arribis a aquesta possibilitat sigui real, necessites atraure gent amb passió. És una paraula que també el Ferran ha usat. No només atraure-la, sinó retenir-la. I tenir gent creativa, gent amb innovació, però sobretot gent amb passió, que si trigues 30 anys en resoldre una pregunta bàsica de la ciència, com hi ha vida a l'exterior, i toquis. La col·laboració. Si us adoneu, qualsevol dels problemes del món avui dia no es poden resoldre sols. Ferran parla d'un equip. L'equip és una cosa natural. Aquesta col·laboració, aquest esperit de col·laboració, no té fronteres. Però només ens permet innovar si creem un ambient, com l'ambient que tenim nosaltres, que et dona la llibertat per innovar. Que tinguis el temps. El temps no només per pensar, però per innovar. El temps per treballar junts i arribar a la meta final, els recursos per poder-ho fer i les llibertats que a un li permeten explorar els camps que mai s'havien explorat. I finalment, els reptes. La innovació sense reptes, els humans necessitem reptes, necessitem temps, necessitem arribar a agafar-ho. Això tens un caldo de cultiu que et permet que les innovacions que fem tinguin l'impacte que volem que tinguin en el món. La nostra missió és avançar el coneixement, disseminar-lo, però sobretot que resolgui els problemes del món. A l'inici l'Israel deia, els meus fills, qualsevol nen, té la creativitat innata i nosaltres a vegades estem a dins d'una bombolla, en la bombolla en la que ens situa el pensar que hi ha més impossibles que possibles, segurament, i en ajustar les nostres condicions, diguem el que creiem, per on ens hem de bellugar o per on creiem que la societat ens situa. Una de les claus és sortir de bombolles i deixar de comportar-nos d'una manera, diguem, tan jeràrquica com està organitzada o tan poc creativament sistèmica com està organitzada la societat? És que depèn quin camp. És que torno a dir, és que n'hi ha camps que funcionen molt bé. En el que podem tornar-nos un expert és en el procés. Aquí, a 150 metres d'aquí, n'hi ha un aquí que n'hi ha varia gent aquí, és el que intentem i estem intentant fer, ser expertos en el procés, en com es fan les coses.
en cómo podem millorar. Anem a veure tres mapes, bueno, i així, que són molt macos. I el primer que ens hem basat, vull dir, aquest és el primer, el que estem treballant, no? Seria tot el procés creatiu, on tots els punts, on podem millorar. El que hem fet és un DNI, el canal d'identitat del procés creatiu. N'hi ha una sèrie de fets que són molt tocables, que poden fer millorar contínuament i sobretot et posen en tensió. Tu saps per què el Bulli va aconseguir el que va aconseguir? Perquè tancava els 6 mesos. Cada any obríem un restaurant i durant 6 mesos perdien la creativitat, vull dir, el dia a dia... Començàveu de zero. El pròxim mapa, que seria la reproducció. ¿Vale? Vull dir, quan dius, què és la cuina? Això. Aquest home és clarament disruptiu. És a dir... No. Sí. Sí, aleshores, el Ferran, dins del, de l'àmbit de la, del que... Però pensa, perquè mira, que avui me l'ha enviat un amic sobre això. Nosaltres no sabíem. Però és que és el que anava a dir, que tu no sabies que eres disruptiu. No. Tu ets disruptiu, però tu no ho sabies. Tu no ho sabies. I el que has fet és disruptiu. En un sector que funcionava d'una determinada manera, crac, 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 vas fer el que normalment es fa, fan els outsiders, que és una persona de fora d'un sector, aplica la disrupció i trenca mecàniques en la manera de treballar, innova a través d'això. En el seu cas és extraordinari, perquè és una persona des de dins que fa la disrupció i la transforma. No. I aquest mapa, si te'ls baixessis, els podries llegir, i són entenibles, sí. Però aquest concepte no hi és, no? Aquesta integració, aquesta que ell fa servir la paraula contextualització moltíssimes vegades, no? Aquesta manera de contextualitzar aquests processos és una manera d'avançar el coneixement a passos agigantats. Doncs això queda molt clar, que si nosaltres hem pogut, qualsevol pot. I el que realment funciona, que és la innovació, que és la translació d'aquesta ciència d'innovació, el que necessites és un clúster i un ecosistema d'innovació com el que us he explicat, en el qual tens una fluïdesa d'idees, una fluïdesa des de la invenció fins a la translació i l'experimentació, que estiguem com en Ferran i jo avui. Just call on me and I'll send it in.